Vinga, quarts, quints, canalla. Estàs bé? Sí, Jordi? Vinga, quart. Aquesta pujada aquí, que alhora... Vinga, Helena, amunt! Vinga, dona! Vinga, amunt! Vinga, amunt! Vinga, Helena! Vinga, ben clavat aquí! Vinga, dona! Ben col·locat! Som-hi, ben suau, ben maco, tan preciós, Vinga, doncs, som-hi, som-hi! Vinga, anem a col·locar dosos! Amunt, Júlia! Vinga, sense parar! Vinga, Helena, continua amunt! Vinga, Júlia, com un coet, que està molt maco! Dosos col·locats! Clavat, el tenim! Vinga, anem a col·locar punxador! Peu a la faixa! Llançant peu! Vinga, punxador! Col·locat! Vinga, Júlia! Clavadíssim, sí! Vinga, un pas! Vinga, ben suau, ben sortera! Maco! Vinga, Helena! Helena! Cap aquí! I cap aquí on som jo! Cap aquí! Maco, maco, maco! Vinga, sortida de dosos! Ben suau! Molt bé! Vinga! Motxilla de dosos! Maco! Ben suau, Quim, ben suau! Tanquem pinya. Anem a un no apretem que no hi ha res.
ganas, estamos bien. Vale, Tim Dani, comença la dreta, Vinga, perfecte, no t'insultar. Molt bé, Núria, molt bé, Àlex. Vinga, va, que ens encarem els encendedors, Vinga, Àlex, va. 3 passes, Àlex. Vinga, Sònia. Aixecador de la torre que es col·loca. Vinga, Àlex, va. Aixecador del 3 que es col·loca. Vinga, molt maco, Anem a la primera veta. Au, va, canalla,